però has lluitat amb molt de valor. La teva derrota també ha estat la meva. Però tu m'has demostrat el valor al meu. Moltes gràcies. Corre, corre sempre endavant. Tot és força. És una escena emocionant. S'han reconciliat tots. Tot va bé si acaba bé. I tot s'ha acabat amb molta alegria. Disposat sempre a lluitar al costat de l'amistat. Sisplau, et puc fer una pregunta? I esclar, què vols saber? Mentre estàvem lluitant he notat una presència al teu voltant que t'ha estat ajudant. Qui era? Que qui m'ha ajudat? Un superheroi, encara que tu ho desitgis. Em menja tallarines! Menja tallarines! Et dedico al cinturó dels Jocs Olímpics! Ben plantat, I bon gent, és el musculman. Lluitador, somiador, un gegant. Felicitats, Musculator, però recorda que el cinturó olímpic no es queda mai gaire temps amb el superheroi. Encara